Hola, molt bon dia. Avui tenim l'últim programa d'Aire Fresc i per fer-ho, com veiem, no ens trobem al nostre peculiar plató, sinó que estem al Parlament de Catalunya i avui tenim un convidat molt especial per despedir temporada. Hola, molt bon dia, Artur Mas. Molt bon dia i molt benvingudes aquí al Parlament. I gràcies per atendre'ns. Lara, qui és Artur Mas? Doncs el senyor Artur Mas és llicenciat en Econòmiques i Empresarials. Entre 1987 i 1995 va ser regidor a l'Ajuntament de Barcelona i precisament des del 1995 és diputat del Parlament de Catalunya. El 2004 passa a ser cap de l'oposició per Convergència i Unió. Senyor Mas, les últimes enquestes apunten a una possible majoria de Convergència i Unió. Tan malament ho ha fet el tripartit? Jo m'he fet el propòsit de no criticar contínuament el tripartit. Em sembla que la gent no està en aquest registre, la gent ja ha vist què vol dir el tripartit, ja ho saben, el primer i el segon. El segon, teòricament, havia de ser infinitament millor que el primer, després el resultat és el que és, jo prefereixo no jutjar-lo. Segur que han fet algunes coses bé, no es nega, no? I segur que n'han fet unes quantes de malament, però jo crec que sobretot el que la gent vol és un canvi. Hem tingut dues experiències de tripartit, les coses estan com estan, Catalunya va perdent una mica de pistonada i de prestigi, de credibilitat, la gent ho nota, a la gent li afecta personalment i familiarment i hi ha ganes de canvi en el carrer. I aquestes ganes de canvi, qui les representa? Un tercer tripartit. Un tercer tripartit és la pura continuïtat, segurament encara pitjor, no? Per tant, les ganes de canvi les representa en aquest moment bàsicament Convergència i Unió. No només, però bàsicament Convergència i Unió. I jo espero que ho sabrem fer prou bé i que serem capaços de capitalitzar aquest canvi que realment la gent molt majoritàriament en aquest moment vol a Catalunya. Senyor Mas, el nostre vot el té, però a nosaltres ens agradaria saber quins objectius té vostè per Catalunya, pel nostre país, si realment guanya les eleccions i arriba a ser president de la Generalitat. Doncs miri, el primer objectiu que tindrà el futur govern és aixecar el país des d'un punt de vista econòmic, perquè jo crec que aquí ens ho juguem gairebé tot, no tot, però gairebé tot, no? Per què? Perquè un país que no té un bon creixement econòmic o al revés, que s'està empobrint, i Catalunya en aquest moment s'està empobrint en part, és un país sobre el qual és difícil de construir coses realment importants per la gent, no? I fins i tot de fer segons quins debats. Per tant, el primer gran objectiu serà aixecar l'economia, que vol dir tornar a crear feina i que la gent que vulgui treballar puguin treballar. Això ara és difícil perquè tenim un 18% d'atur, no es fa de cop, no es fa en 15 dies, però és molt important que el proper govern tingui clar que aquest és el primer objectiu. I a més és el que vol la gent. Si pregunteu a la gent del carrer a través d'enquestes quina és la vostra primera preocupació, la primera de totes, la gent, abans que qualsevol altra cosa, i de manera molt majoritària, diuen l'atur i la precarietat laboral. Per tant, la feina. Això és el primer tema que ha de resoldre el govern, no? Segon, totes les conseqüències socials de la crisi econòmica que tenim en aquest moment, que en part es resoldran si l'economia torna a funcionar bé. Per què? Doncs perquè en aquest moment, fixeu-vos, congelació de pensions, gent que ha cotitzat 40 i 50 anys de la seva vida, pensions congelades, ho fa un govern socialista, d'aquells que deien que els drets socials, que les pensions, etc., no? I a més, índexs de pobresa cada vegada més alts, gent que ho passa molt malament, tot això està afectant a la societat. I, per tant, el segon gran objectiu és aquest, no? Compensar les conseqüències socials. Tercer gran objectiu, situar Catalunya al món, des d'un punt de vista cultural, des d'un punt de vista econòmic. Situar Catalunya al món. Situar Catalunya al món no vol dir obrir ambaixades per tot arreu. Vol dir que la realitat catalana ha de tenir una presència en un món que avui es mou com un món. I vosaltres, que sou gent jove, ho sabeu millor que ningú, no? I quarta prioritat, doncs, home, tot el que en podríem dir la identitat i l'autogovern. El ser dels catalans, en un moment, a més, que tenim 1,5 milió d'immigrants estrangers, la nostra identitat i personalitat col·lectiva i la nostra relació amb l'estat espanyol, que està passant uns moments realment difícils, que tampoc són fàcils de veure per on aniran, però que en tot cas és un tema que des de Catalunya s'ha d'abordar, no? El que està passant amb el Tribunal Constitucional no té nom, això és una amenaça total i absoluta. De fet, hi ha per part de socialistes i populars un intent de fer marxa enrere des del punt de vista de la descentralització. Això Catalunya no ho pot acceptar ni tolerar de cap manera i, per tant, hem d'anar evolucionant en el nostre
en relació amb Espanya, segurament cap a horitzons diferents del que hem explorat fins ara. Senyor Mas, molts votants a CiU i crec que molts votants de Catalunya es pregunten si Convergència i Unió no aconseguís la majoria esperada, es seguiria aferrant vostè al pacte del Tinell? A veure, el pacte del Tinell no el vam fer nosaltres, el va fer el tripartit. Suposo que vostè es refereix al PP, m'imagino, no? El pacte del Tinell el va fer el tripartit i van dir amb el PP cap acord. Després, a l'hora de la veritat, no ha estat així. El tripartit amb el PP ha arribat a determinats acords. I els socialistes amb el PP no només arriben a acords, sinó que a Madrid voten lleis que després signifiquen retallar l'autogovern de Catalunya, i ho fan juntets. I a Euskadi hi ha un lehendakari del Partit Socialista amb els vots i així, no? El PP, res, ni aigua, però després, sempre que els hi convé, hi acaben pactant. No? Nosaltres el pacte del Tinell no el vàrem formular. Dit això, el nostre esquema de cara a aquestes eleccions no és tant a veure amb qui pactem, perquè jo crec que tindrem un resultat que ens permetrà doncs, no haver de pactar de manera estable amb cap altra formació política. Dic de manera estable, altra cosa són pactes puntuals que es puguin fer amb uns o amb uns altres. No? Però sobretot hi ha una altra idea que jo crec que és la important. Fixeu-vos, de governs amb molts partits a dintre, ja en tenim l'experiència dels dos últims tripartits. Conclusió d'aquests governs, que jo en dic governs poti-poti, és a dir, allò, tots allà dintre, no? Totum revolutum. Conclusió, el que tenim ara. Hi haurà gent que hi està d'acord, però molta gent que no. La gent que vol un canvi no hi està d'acord. No? Aleshores, si del que es tracta ara és de que Convergència i Unió entrin al govern de la Generalitat, però amb un altre govern poti-poti, doncs, escolteu, no serà gaire millor que els tripartits. I ara jo crec que el que juguen aquestes eleccions és un govern diferent a Catalunya. Ja hem tingut els governs tripartits amb molts partits a dintre, ara hem de tenir un govern que tingui un projecte clar, que tingui un camí, que tingui un lideratge i que pugui prendre decisions, tant a Catalunya com a Madrid. I això no és un govern de Convergència i Unió més no sé quants més. Això és un govern de Convergència i Unió. I jo crec que en aquest moment podem tenir una majoria suficient, diguem-ho així, una gran majoria, que ens permeti doncs, poder fer aquest tipus de govern diferent dels anteriors. No? Sabent que la majoria absoluta segurament no la tindrem, jo ja ho admeto i ja ho accepto, no? I que per tant estarem obligats a arribar a acords puntuals amb tots els altres partits, i tenim la porta oberta en aquest sentit. No? Però formar un govern de molts partits un altre cop, això procurarem evitar-ho. Senyor Mas, creu que encara li pesa l'ombra de Jordi Pujol? Després de que Jordi Pujol estigués 23 anys com a president de la Generalitat, creu que els votants de CiU encara cauen en comparacions entre ell i vostè? Bueno, les comparacions són inevitables, però així com jo al començament doncs, segurament notava que l'ombra d'en Pujol era molt allargada, i era lògic, no? Perquè el president Pujol ho havia estat tot, no només a Convergència i Unió, sinó també en bona part a Catalunya. Havia sigut la persona que havia liderat més de 20 anys el govern, havia ocupat un gran espai en tots els sentits, una persona de primeríssima fila, de gran prestigi. Clar, quan has d'agafar el relleu d'un personatge així, doncs, home, no ho passes bé, per entendre'ns, no? Sobretot els primers temps. Però vaja, de tota manera, jo crec que aquesta ombra, que al començament era molt allargada, ara ho és molt menys, aquesta és la veritat, això és veritat, no? I després jo he de dir que el president Pujol s'ha comportat d'una manera molt positiva, perquè ell ha entès que una vegada fet el relleu, doncs ell no podia seguir, diguem-ne, com havia fet quan era president, no? Que això havia canviat, que aquí hi havia un relleu generacional, a més, que s'havia de fer una aposta nova, i així ha estat, no? Jo li agraeixo això perquè això ens ha donat a tots plegats, els que estem ara, i a mi personalment, que sóc el que encapçala el projecte, ens ha donat doncs, un marge d'actuació i de llibertat que era fonamental per poder recuperar posicions i perquè avui siguem una alternativa molt sòlida en el govern actual. Llavors podem dir que ha estat un bon mestre, Jordi Pujol? Ha estat un bon mestre, per mi el millor, en política. Fora de la política he tingut millors mestres, no? Però en política el meu mestre, diguem-ne, preferit, per dir-ho així, ja que vosaltres esteu allò a la universitat, el meu mestre preferit clarament, claríssimament ha estat en Jordi Pujol. Jo em sento català. Jo em sento català. El que passa que ser català no vol dir que no pugui ser altres coses, però jo em sento català. A Catalunya hi ha diversos tipus de gent, no? La gent que se sent tan catalana com espanyola, que són la majoria, la gent que se sent més catalana que espanyola, la gent que només se sent catalana, jo només em sento català. Ara,
sent català, avui per avui, doncs formem part d'un estat, que és l'estat espanyol. Per tant, jo em sento català des d'un punt de vista, diguem-ne, sentimental, des d'un punt de vista personal, no? Des d'un punt de vista anímic, però tinc la condició de ciutadà de l'estat espanyol. El meu DNI doncs, hi posa Espanya, no? Formem part de l'estat espanyol. I em sento europeu. Em sento més català que europeu. Si a mi m'haguessin de dir, escolta'm, quin lloc, quan et pregunten, no, tu d'on ets tu? Jo soc de Catalunya. Ara, a on pertanys? Bueno, doncs mira, pertanyo a l'estat espanyol, pertanyo a la península ibèrica, pertanyo al Mediterrani, som gent que venim dels grecs, dels romans i per tant de la cultura llatina també en part, i em sento europeu. I això doncs són identitats, diguem-ne, complexes, no? Però la més autèntica, per entendre'ns, no? la més clara, és la de sentir-me català. El tema de la independència, doncs, jo personalment he dit més d'una vegada que si un dia es fa un referèndum a Catalunya, jo personalment votaré que sí. A mi no em fa cap por que Catalunya doncs, sigui un país com és Dinamarca avui dia, o com és Àustria, no? O com és Holanda. Són països que no són molt grans i en canvi doncs, tenen un lloc a dintre de la Unió Europea com a països propis, no? Sabent que estem en un món d'interdependències contínues. Ara ho estem veient aquestes últimes setmanes. Al final, la política econòmica que fa el govern espanyol no la fa perquè vol. Vaja, no la fa perquè és la que realment ell faria, sinó perquè al final li estan imposant, no? Li estan dient, s'han de fer els deures. Com que vosaltres no els fareu els deures, us obligarem a fer-los, no? Per tant, estem en un món d'interdependències, no? Ara, també heu de tenir present que, de tota manera, els països són allò que les majories socials d'aquests països volen en cada moment. I jo crec que en aquest moment a Catalunya no hi ha una majoria, encara no hi ha una majoria clara a favor de la independència de Catalunya o de l'emancipació de Catalunya, digueu-li com vulgueu, no? Que hi pugui ser en el futur no és descartable, però avui per avui no hi és. I jo crec que els països han de... El que no poden és anar, diguem-ne, a projectes a curt termini que els portin a una derrota col·lectiva. Catalunya ja ha perdut masses vegades al llarg de la seva història, ara és el moment de tenir victòries i no pas d'acumular derrotes. Creu que si tornés a perdre les eleccions, cosa que les enquestes, pel que indiquen, seria poc probable, seria un fracàs per vostè perdre 3 eleccions seguides i es tornaria a replantejar doncs, si realment continua al capdavant de Convergència i Unió, encara que és poc probable per les enquestes? Bueno, si això es donés, perquè no hi ha mai res que sigui descartable, no? Jo crec que no es produirà. Perdre les eleccions no les hem perdut el govern. No, les he guanyades, perdut el govern, però vaja, és com si haguéssim perdut al final, no? Jo crec que la tercera va a la vençuda, com es diu habitualment, no? I crec que serà així, però de tota manera, doncs, esclar, no hi ha res que es pugui descartar, com us deia, al 100%, no? Aleshores, què passarà l'endemà? Doncs no ho sé. Si nosaltres guanyéssim les eleccions un altre cop, però no arribéssim al govern, doncs jo no hi penso en aquest moment, per una cosa, no? Perquè quan ja t'han fet 2 tripartits havent guanyat les eleccions, tu vas a les eleccions la tercera vegada, només hi pots anar amb la mentalitat de que te'n sortiràs, perquè si vas amb la mentalitat de que no te'n sortiràs, a veure què passarà l'endemà, ja només penses en això, no penses en el que has de pensar, que és com les guanyes bé, com expliques el teu projecte a la ciutadania, com convences a la gent, etc. No? Per tant, jo tinc la vista posada no en l'endemà, sinó en el dia de les eleccions. Jo crec que aquell dia ens en sortirem, no? I posats a fer una mica de broma, si això passés per tercera vegada, que guanyéssim i no arribéssim al govern, com a mínim em quedaria un consol, que és que em posarien en el Guinness. Jo crec que no hi ha cap política a Europa, i no sé si no al món, que hagi guanyat 3 vegades les eleccions i no hagi pogut governar. No n'hi deu haver cap, no? Per tant, com a mínim el Guinness, com a mínim això, no m'ho podem treure, això dit en broma, no? Després del que va passar ahir al Senat, sembla que l'Estatut agafa un nou camí, que tira endavant. Vostè hi confia? Jo confio en que, confio, no tant en el resultat final, que sé que serà molt difícil, perquè no ens enganyem, perquè això prosperi, perquè el que estem fent des d'aquesta casa que ara estem, no? Prosperi, necessitem que un dels 2 partits d'àmbit estatal, socialistes o populars, es posi a favor nostre, que això és el que dona la majoria a les Corts espanyoles per canviar la llei del Tribunal Constitucional. La pregunta és si posaran al nostre costat, socialistes o populars. Els populars segur que no, perquè ja han dit que ells el que volen és que hi hagi una sentència contra l'Estatut. Per tant, és evident que els populars no. I els socialistes, jo crec que a l'hora de la veritat tampoc s'hi posaran a favor nostre. Faran veure que sí, però no s'hi posaran.
I aquí és on el senyor Montilla té una responsabilitat molt gran, perquè en definitiva els socialistes són els seus. Ell demana el vot pel senyor Zapatero i per la senyora Chacón, són els seus, no? Té ministres a Madrid en aquest govern actual i per tant la seva feina és convèncer el Partit Socialista de que doni suport a l'estratègia que s'està fent des del Parlament de Catalunya, no per renovar el Tribunal Constitucional només, que això pot ser res o gairebé res. Penseu que si es canvien els que hi ha ara, 4 dels que hi ha, per 4 que siguin pitjors que els d'ara, doncs no canvia res, al revés, pot canviar pitjor fins i tot. No es tracta de canviar, de fer la renovació simplement, sinó que es tracta sobretot d'aprovar una llei a Madrid que impedeixin al Tribunal Constitucional fer sentències contra estatuts aprovats pel poble, en aquest cas pel poble. L'ha ressentit amb el senyor Zapatero després de les vegades que ha traït la seva confiança? Jo ressentit no. Ressentit no perquè això del ressentiment i de les ganes de venjar-se, tot allò que es diu que la venjança és un plat que se serveix fred, etc., tot això, jo ho tinc absolutament abandonat perquè amb aquest sentiment de ràbia, de venjança, etc., no es pot viure. Perquè, a més, si el tens, el traspues, se't nota, se't veu. I la gent, jo crec que no vol que, mentre nosaltres ens dediquem a l'acció pública i a l'acció política, la gent no vol aquests sentiments de revenja, de tu me l'has feta, jo te la faré pagar, tot això, doncs, no, almenys no és el meu estil. A mi m'ha costat molt fer aquesta travessia del desert, ho hem passat molt dur, guanyar eleccions i anar a l'oposició sistemàticament és dur, tant per la formació política com per mi personalment ho ha estat, però aquests ànims, diguem-ne, sí, a vegades una certa sensació d'impotència o fins i tot d'injustícia en algun moment, també la tens, no? Però tot això ho has d'arxivar. Jo explico que en política jo he après a menjar gripaus, allò que en castellà en diuen los sapos, els gripaus, no? I aleshores sempre explico que tinc una capseta allà al costat del llit i cada dia quan arribo, doncs, patapum, menjo un gripau. I hi ha dies que me n'haig de menjar 2 i alguns dies fins i tot 3, no? I al començament costa de pair-los perquè són indigestos, no? Però t'acabes acostumant i ara ja fins i tot ja els puc pair bé, no? I això fa, quan et vas menjant els gripaus, fa que t'oblidis de tots aquests sentiments de ràbia, d'impotència, d'injustícia, de revenja, tot això queda fora, no? La societat, els joves, jo crec que són els més difícils de convèncer, i perquè no creuen en la política i en els polítics. Creu que Convergència o vostè, com a futur president, què faria per intentar eliminar aquesta desafecció cap als joves cap a la política? Doncs mireu, primer s'ha de fer un discurs de responsabilitat, perquè es fan tants discursos tan fàcils d'escoltar, amb paraules tan grans i tan buides al mateix temps, que al final la gent tot això li rellisca perquè veuen que al capdavall no hi ha res de consistent. És molt important fer discursos de responsabilitat col·lectiva. Els governs i els polítics en un país no ho poden tot, ni ho poden resoldre tot. Són persones i, per tant, subjectes a tots els errors que pugui tenir qualsevol. El que passa que els nostres errors es veuen més, perquè surten cada dia, surten a la tele, o surten a la ràdio, o surten en els diaris. Vosaltres que us dedicareu al periodisme, doncs poc o molt això, en sereu actors de tot això, no? Per tant, s'ha de fer una acció de crida a la responsabilitat col·lectiva, s'ha de predicar amb un bon exemple quan estàs en la política i en els governs, s'ha d'actuar seriosament i sobretot en moments difícils, i s'han de transmetre un conjunt de valors que la societat els apreciï com a bons. Després, els governs i els polítics sempre tindrem crítiques, sempre, i malament el dia que no les tinguem, perquè la gent necessita també poder descarregar-se dels molts problemes que tenen. I per tant una funció de la política també és, diguem-ne, fer de paraxocs de totes les crítiques que la gent naturalment necessita poder treure's de sobre en moltes ocasions. Per tant, el govern sempre s'ha criticat, per això és govern. I millor que sigui criticat per fer coses que no per no fer res. Millor que sigui criticat per fer coses que no pas per no fer res. I jo crec que amb això no se li pot donar la volta a la credibilitat en pocs dies o en pocs mesos, però si la gent veu un govern seriós, que crida a la responsabilitat, que predica amb l'exemple, que transmet uns bons valors, que fa la feina que ha de fer, que és valent i coratjós encara que les decisions no agradin a tothom. Si això s'aconsegueix, doncs la gent seguirà criticant el govern, però en el fons
entendran que el govern està fent una feina important i necessària. I la gent jove, no oblideu una cosa, això ho deia el Joan Fuster, l'escriptor valencià fa molts anys enrere, deia que la política o la fas o te la fan. I no us penseu que perquè la gent jove passi de la política no li faran la política. Sempre hi haurà algú que farà la política. Pot ser en democràcia o pot ser en dictadura. Pot ser en períodes de pau o pot ser en períodes de guerra. Però sempre hi ha algú que mana, sempre, des del començament de la civilització. Posats a fer, millor que aquests que manen, tu hi hagis tingut alguna influència. Millor, perquè si no ho fas, t'ho acaben fent. I aleshores no hi tens ni participació, no? Això també s'ha de pensar. Senyor Mas, moltes gràcies per haver-nos concedit aquests minuts i qui sap si la pròxima entrevista li podrem fer a la Generalitat de Catalunya. Per què no? Estareu convidats, si jo hi soc. Gràcies. Gràcies. Doncs nosaltres despedim la temporada de Llums TV amb aquesta entrevista especial i ens veiem al setembre. Rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to